El matí de Catalunya Ràdio. Ens acompanya a l'estudi la Isabel López, professora de gimnàstica facial. Molt bon dia, Isabel. Hola, bon dia. En què consisteix? El que fem és que agafa volum, i llavors no perd elasticitat, i proveiem que no caigui, el despenjament, o sigui, del rostre. O sigui, amb el temps, cada cop... Que no caigui la cara. Que no caigui la cara, no fer bona cara. És per fer bona cara. Wow. I l'altre és el ioga facial, és per la relaxació de les tensions. A veure, és a dir, la gent que ens estigui escoltant a casa, què ha de fer? Poden fer exercicis mirant-se al mirall, i el que poden fer és relaxar les tensions mitjançant, agafant, per exemple, un exercici que és molt fàcil, n'hi ha diversos, però... Sí. Agafar el dit índex, com si fossin unes pinces, el pulgar i l'índex, i anar pessigant les celles a poc a poc, molt bé, fent una petita obertura, i anar seguint totes les... Si aneu provant, a veure si us agrada. Al llarg dels sinus. Al llarg, tot al llarg. D'una manera que sigui molt agradable, com si fossis una digitopressió. T'estàs pressionant, penseu que també tenim punts relacionats amb els òrgans interns, o sigui que estàs fent una relaxació. Amb això que vas aconseguint? Sí. Desinfla les parpelles, relaxa les tensions oculars, vas seguint cap a la part final, unes quantes vegades. Quan hi ha 5-6 vegades, dius, que bé que em sento. Sí. Què dius? Ai, tinc els ulls carregats, em sento que la vista de tant ordinador, no em sento còmode. També podem fer una altra, que ens col·loquem amb el dos dits, el dit cor i l'índex, trepitjant la part de final de les celles i trepitjant una miqueta allà la part on surten les pates de gall. Sí, sí. Trepitjant. Posar el peu, Amb els dits, amb els dits. I tanquem els ulls una miqueta fort. Què notem? Que tiba. Sí. 1, 2, 3, 4, 5, aguantem 5-6 segons, ens en recordem de respirar, volem que sigui una relaxació, que sigui com un ioga. Obrim els ulls, sí, respirem, i ho tornaríem a fer. Heu notat que tiba? Notes sí, sí, que tiba? Sí. Això descongestiona. Tornem a fer-ho, per si no ha quedat prou clar. Trepitgem la zona d'una manera molt suau, tot molt relaxant. Quan veus que, ui, això tiba, treballa. 1, 2, 3, 4, 5. 6 segons. Han de ser 6, deixem anar. Sí, és un control, per sempre fer una miqueta de 6, 8, si vols, però... 8. Amb això, mica a mica, vas veient que la mirada es torna millor, humectes l'ull, relaxes tensions i ens anem trobant millor. Jo sé que l'estómac, els rinyons estan, per exemple, aquí. Quan veus que... Sí. A les bosses dels ulls? Quan hi ha gent que té bosses dels ulls, que falta drenatge i és per estar directament relacionat amb els rinyons. Sí. O sigui, deixar la beguda directament. Les bosses dels ulls... Els rinyons no s'inflen. Tothom se n'entera que veus massa. Gimnàstica facial. Sí, sí, Isabel López. Penseu que la gimnàstica facial s'està incorporant als gimnasos, o sigui, és realment eficient, i ara molt, aquí encara no ha arribat, però als Estats Units, a Gran Bretanya, està incorporada dintre de molts gimnasos. Però què més? Què més? Què més podem fer com a gimnàstica facial? Automassatges. Perquè està molt bé anar que et facin un massatge, però a vegades o no tens el temps o no pots, la teva agenda, et sents tens i dius, bueno, què puc fer per solucionar això? Sí. Un automassatge. Agafem, posem les mans així tancades, en puny, i què farem? Que utilitzarem com si fossin rodets tots els... Ai, mira que bé! Sí. Veus, així? On tenim... on són punts a treballar? Aquí, la part de la mandíbula, aquí ja notareu. A més, és que ho notes, que dius... Sí. Aquí fa una mica de mal. Aquí em fa mal. Pues una mica més. Molt bé, molt bé. Aquí, una mica més. Vas fent. Mentrestant, la musculatura... Per què serviria, Isabel? Estàs relaxant el muscle, l'estàs oxigenant i estàs activant la circulació. Molt bé. Sobretot, relaxació... Quanta estona ho podem fer, això? Bueno, no, a veure, 2-3 minuts, perquè si no acabes com un tomàquet. Perquè tot això, activant la circulació, i arriba un moment que t'agafa una calor. Mira, però ara, està sortint el president nostra Zapatero, econòmica que podria relaxar-se una mica. Sí. A veure, sí, a veure què diu. Sí, mira. Té bosses, eh? Està parlant del canvi de govern, a veure. Solo había tenido. Aquí, informació rigorosa i anàlisi amb els millors especialistes. Aquí, entreteniment de qualitat i avantguarda. El matí es transforma en una xarxa social de primer ordre. Aquí,
Tenim un compromís amb tots vosaltres perquè tingueu cada dia el vostre millor matí. El matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes. Aquí, Catalunya Ràdio. Molt per sentir. Cada dia de 6 a 12. Benvinguts a casa vostra.